La notícia clau de la setmana i de la jornada d'avui és, sens dubte, un mitjà i un agent. El mitjà, la televisió. La gent, un poble, Cardedeu. La notícia és, doncs, televisió, Cardedeu. I ho és perquè avui endeguem entre tots una etapa vital pel futur de la televisió a Cardedeu. El mes de març de 1982, Ràdio Televisió Cardedeu començava les seves emissions regulars. Cal, doncs, treballar perquè la nostra televisió no sigui un dia de primavera com el d'avui, amb un cel ennuvolat i amb un xim-xim molt empipador, sinó que arribi a ser no tan sols un dia de primavera, sinó una contínua primavera d'un sol ben punyent, ara sí, pels segles dels segles. Havien hagut de passar 2 anys per superar entrebancs, sobretot legislatius i econòmics, per engegar la primera televisió local de Catalunya i de l'Estat. A l'assemblea de fundació de l'entitat, una de les bases que es van signar és que havia d'emetre íntegrament en català. La televisió és una eina que fa molt bonic, és molt maco, que porta molta feina i que no és un caprici. No ens ho hem agafat per passar l'estona ni per tenir un caprici. Pensem que realment pot aglutinar poble, pot fer-nos a tots més poble. És evident que si fèiem una cosa nova, havia de ser una cosa que no fos anormal. I la normalitat en aquest país, jo des de sempre ho he tingut clar, i molta gent, és que té una llengua pròpia, té una cultura pròpia i té una manera de fer pròpia. Naturalment era impensable fer televisió a Cardedeu en rus, perquè no era la llengua de Cardedeu, el rus, i el castellà tampoc. A més, era la llengua de l'adversari, no era només una altra llengua, no? Era la llengua de la imposició. Era la llengua de la falta de respecte a la teva. I dius que realment el que s'està fent avui aquest vespre aquí és important. No solament és important, sinó que és absolutament nou i pot obrir, i pot ser, i pot quedar com una data important en la història de la comunicació al nostre país. Per tant, era una activitat més dintre la cosa troncal que era país, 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 gent, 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 normalitat, normalitat, normalitat. Això era a principis dels 80 i feia molt poc temps que havien començat a emetre en català ràdios locals. A principis dels anys 80 el panorama mediàtic a Catalunya, des del punt de vista de la llengua, era absolutament desolador. Hem de tenir en compte que no existia TV3, no existia Catalunya Ràdio, eren tot just un projecte polític que no se sabia si es duria a terme. I en televisió, només televisió espanyola feia unes poques hores a la setmana en català, i en ràdio el mateix. Ràdio 4 havia començat feia uns pocs anys a fer algunes hores en català. Per tant, era un panorama on el català era clarament residual, és a dir, era marginal, era un 2%, un 3% del contingut que podies veure o podies consumir a Catalunya. En aquella assemblea de fundació de Ràdio i Televisió Cardedeu hi van ser el pioner de la ràdio en català, Salvador Escamilla, el crític de televisió del diari Avui, Josep de Sumvila, i el lingüista Sebastià Serrano. Tractem de que l'ensenyament en català hi sigui cada vegada més, però després, quan arriba a Casona, s'asseu i aleshores li xuclen l'enteniment des de l'altra televisió, no aquesta. No m'esperava que l'any 80 la dita televisió estatal estigués en les condicions que està encara actualment, continuant sent una terrible eina de castellanització d'aquest país. Avui, a casa nostra, diríem que es pot viure perfectament en castellà i, en canvi, no es pot viure en català. Nosaltres hem de lograr que casa nostra es pugui viure en català. I la millor manera, crec, l'única manera per a que es pugui viure en català és que hi hagi una televisió en català. Cal posar-ho en context. El 1980 encara no hi havia llei de normalització lingüística a Catalunya. Quan la gent va començar a veure televisió en català, quan van sentir el JR parlant català, la gent va dir, oh, tu, és que és molt important, perquè llavors la llengua passa a tenir també un estatus. En el moment en què apareix els mitjans de comunicació, diu, aquesta llengua ja serveix per la tele. Quan vaig anar a Cardedeu vaig pensar, tu, em vaig quedar parat i vaig pensar, però això no creix per generació espontània. En aquest poble hi ha molta vida, en aquest poble hi ha un conjunt de persones, a vegades no és tot el poble, però sí hi ha un nucli que fa emergir, llavors sí que és un nucli que el troba, que està a les sardanes, pot ser que estigui al futbol, que fa teatre, que comença a fer ràdio i que ara doncs està obert a la televisió. Vam sortir d'allà, jo vaig sortir animadíssim, vaig pensar, hòstia tu, anem bé. La televisió pública no existeix, perquè la televisió pública a casa nostra és una televisió en contra nostra. La televisió és una televisió estatal i és una televisió opressora. Ah, hi havia molta gent que estava interessada per aquestes poques finestretes que hi havia obertes. I tothom pensava en com serà el dia que tinguem televisió i que tinguem una televisió.
De fet, avui la tenim, en tenim unes quantes, una xarxa de televisions locals que fan una feina fantàstica, fantàstica, després tan fantàstica d'arribada a la major part de gent i de recollir molts materials de cultura popular que no ho fan tant les televisions més generalistes. Per això és tan important l'esclat i l'interès de la creació de la televisió de Cardedeu, que quan es va saber, doncs a tothom ens va entusiasmar. A Cardedeu, el 1982, era l'Associació de Pares de l'Escola qui va començar a plantejar implantar-hi el català. Així ho explicava a Ràdio Televisió Cardedeu Teresa Feliu, una de les professores de l'escola pública, i José Partido, el director. El que sí és lògic és que si el poble doncs, és majoritàriament parla català, l'escola reculli aquest vivó, no? Aleshores, l'important és el vehicle que s'utilitza per transmetre els continguts en els nens. Llavors, el més adient és utilitzar la llengua que utilitzem al carrer. Jo pediria que de llevarse a cabo se realice pues, de una forma muy lenta, por decirlo así, firme, que no haya fallos posibles y por descontado que se lleve poco a poco y de común acuerdo por descontado entre Asociación de Padres, Corporación Municipal y por supuesto Claustro de Profesores. Que los padres de los alumnos tengan un informe detallado y claro de los pormenores de esta catalanización progresiva. Escolta, som de Televisió Cardedeu i li volíem preguntar a veure què n'opina, estem fent un reportatge sobre els ajuntaments democràtics. Vostè, què n'opina del nostre ajuntament? Hombre, yo opino que lo hacen bastante bien porque las cosas están muy, muy complicadas y todo el mundo hace lo que puede. Vostè també viu aquí a Cardedeu i sap que hi ha un museu. Hi ha estat mai? Si me habla castellano te entenderé rápido, no entenderemos aquí no, si no lo entiendo. Bueno. I els mitjans de comunicació també va costar normalitzar les emissions en català. Una de les primeres demandes que va haver des del nou Parlament de Catalunya, quan es va constituir el 1980, era intentar ampliar el contingut en català des de televisió espanyola, que es va aconseguir però amb moltes reticències sempre des de Madrid. De fet, una de les raons per les quals es va accelerar la creació de TV3 els primers anys de mandat del president Pujol va ser precisament perquè aquesta demanda de més continguts des de Televisió Espanyola no s'acabava de satisfer, no s'estava gaire content. Una cosa que vam tenir clara era aquesta, és a dir, no aniríem a omplir hores a base de fer pel·lícules, o les pel·lícules ja les fan els altres. Tot el que féssim només ho podíem fer nosaltres, ningú ens ho podia fer en nom nostre. Si nosaltres ens situem a l'escenari de 1980, que venim de 40 anys de dictadura franquista, de monopoli de la televisió espanyola, la possibilitat d'una televisió autonòmica catalana, governada des de Catalunya i feta en català, era una cosa gairebé revolucionària. Per tant, això va generar moltes resistències polítiques. La televisió espanyola, en aquell moment, recordo que tancava les emissions amb allò cierre o no sé què en deien, i sortia el rei. Ta-ta-ta-ta, el rei allà i deia buenas noches, no sé què, tot allò, no? I vam dir, bueno, nosaltres també tenim un rei a la televisió Cardedeu, que és el soci. Doncs cada dia un soci diferent despedirà el programa. Bona nit. Em dic Josep Arribas, com a televisió m'han demanat venir a deixar el programa, cosa que faig molt de gust, aunque crec que hi ha altres cares més maques per venir a despedir una emissió, però també penso que Televisió Cardedeu és una televisió de tots i per tots. O sigui, jo des d'aquí us invito a ajudar amb el que pugueu, ser socis o col·laborar de la manera que creieu més convenient. Bona nit a tothom. No va ser fins al 1983 que TV3 va començar les seves emissions. L'anhel d'escolta català a la televisió quedava cobert a tot el territori, un privilegi que durant un temps havien pogut gaudir només uns veïns afortunats de Cardedeu, que van tenir, doncs, la primera televisió en català del món. Tan llisa